Sidiganjiri Dematoro Sidiganjiri Dematoro Humans, escolteu-me, obriu els vostres cors per entendre. Heu oblidat el que sou. Heu buscat només la vostra pròpia seguretat. Heu explotat només per als vostres propis fins. Heu distorsionat el vostre coneixement. Heu abusat del vostre poder. Penseu que el món és vostre, però no és així. Vosaltres sou del món. Canvieu la vostra manera de viure, canvieu-la ja. Si no, serà massa car per a vosaltres.